Hosanna al fill de David, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel, beneït el Rei d'Israel. Aclameu al Senyor, aclameu al Senyor, el Senyor és nostre Rei. Aclameu al Senyor, aclameu al Senyor, el Senyor és nostre. Impressiona aquest diumenge tan lluminós, quan la llum del sol expressa aquesta joia de tota la creació. Impressiona també aquesta aigua que ha caigut sobre nosaltres, una aigua que és expressió també de vida, que ens recorda el baptisme, aquell dia en què vam rebre l'aigua del baptisme i vam néixer a la vida cristiana. Déu meu, per què m'heu abandonat? Déu meu. Qualsevol de nosaltres que un moment senti l'abandó de Déu ha de notar dins la seva vida i amb ell que Jesús també ho ha notat i ho ha viscut. Jesús, la nit que fou lliurat, partint el pa digué: preneu, mengeu,